Bon dia. L'Assemblea Nacional Catalana ha reelegit aquest dissabte Jordi Sánchez com a nou president de l'entitat per només 5 vots de diferència respecte a l'altre candidat, a l'editora nord-americana Liz Castro. Com ja va passar en les anteriors eleccions, Castro havia estat l'opció més votada pels socis, però una altra vegada el secretariat s'ha estimat més que sigui Jordi Sánchez qui continuï liderant l'ANC. Senyor Jordi Sánchez, benvingut. Gràcies. La votació és ajustada, pot ser per pluralitat, però també hi ha la sospita de manca d'unitat. Quin és el seu criteri respecte a això? Perquè, de fet, la crida a la unitat la van fer en les primeres paraules una vegada investit president. Sí, que no era una crida, era refermar la unitat. El que ahir vam fer va ser procedir, com preveuen els estatuts, a l'elecció dels 4 càrrecs que toca fer en el secretariat i es va fer com s'havia fet en anteriors ocasions, és a dir, amb un secretariat molt plural, afortunadament molt plural. L'Assemblea és transversal o no serà, i amb total transparència i amb total democràcia, i com marquen els estatuts, les persones que volien presentar-se membres del secretariat van fer el pas endavant. De fet, vam tenir 8 candidats pels 4 càrrecs, i en totes les ocasions el procediment va ser el mateix, que va ser procedir a votar, i finalment la persona que tenia la majoria absoluta dels vots, per tant és una majoria important, va ser la persona nomenada per aquell càrrec. Certament hi ha hagut molt de debat sobre la desunió, la fragmentació. Crec que cal entendre que en aquests moments l'Assemblea el que està expressant és la culminació d'un procés intern electoral on totes les sensibilitats, totes les opinions han aflorat, on el soci ha votat, on el soci no escull els càrrecs, escull el secretariat, i on finalment, certament, l'ordre, diguéssim, de les persones que varen ser votades en primera posició pot indicar una preferència del soci, però també és veritat que de 7.300 socis, poso el cas, per exemple, de les 2 persones que vam optar a la presidència, Liz Castro i jo, la diferència era de 30 vots. 30 vots sobre 7.200 votants es pot considerar un empat, però l'important no és això. Encara que hagués estat un vot, la senyora Liz Castro va ser la primera persona per la qual el soci va votar. Però el que és molt important és entendre que després del debat que hi va haver-hi ahir, tothom té molt clar que l'objectiu no és exclusivament sortir amb uns càrrecs anomenats, sinó treballar de manera unida, i aquell símbol que els companys de Ripoll ens van regalar a tots els membres del secretariat, que era la pinya, la idea de fer pinya, això és el que varen voler expressar, i crec que aquí és molt important la generositat de les 4 persones que es van presentar, que, malgrat tenir una part important de suport del secretariat, no van ser els més votats, però que clarament ells mateixos van demanar a tot el secretariat que s'aclamés per unanimitat a les 4 persones que havien estat més votades. Crec que aquest és el símbol de l'unitat, i que la pluralitat no ha de fer por, que la diversitat no ha de fer por, i que tothom sap, com va dir Liz Castro, que només units, només treballant junts, aconseguirem la nostra fita i la raó de ser. Estem a l'Assemblea per guanyar la independència i treballarem junts, i com hem vingut fent fins ara, per assolir-la. I que treballaran també per no cometre els errors que hi ha hagut en el passat. Ens els pot concretar? Sí, jo crec que l'error més important que s'ha comès en els últims temps al voltant d'aquest procés de debat ha estat la mediatització de les polèmiques. És a dir, nosaltres hem de saber, hem de ser conscients que els mitjans de comunicació tenen l'obligació de buscar la notícia, i per tant hem de ser conscients que en segons quines declaracions, segons quines expressions, podem alimentar la sensació d'enfrontaments, i que des de fora no s'acaba d'entendre debats que potser tenen molt de sentit internament, que no són viscuts de manera traumàtica, però que quan es tradueixen als mitjans de comunicació sempre tenim la por, els lectors, a dir ai, que aquests s'estan barallant. Crec que aquesta és l'autocrítica que fem tots, jo el primer, i que ahir el conjunt del secretariat varen fer, i per tant la nostra clara, diguéssim, esmena en la pròpia pell és dir, hem de treballar sabent que som plurals. Ahir ho deia aquest matí en un altre mitjà de comunicació. En el secretariat tenim des de gent militant de Convergència, gent militant d'Esquerra, gent militant de la CUP, gent antipartits, tenim empresaris, tenim investigadors a la universitat de primer nivell, tenim professionals liberals, tenim sindicalistes, tenim gent jubilada, tenim gent jove.
és una gran pluralitat amb 77 persones. Per tant, és normal que hi hagin opinions, però el que és important, el que ens agradaria que el telespectador es quedés amb la idea, és que de la diversitat nosaltres no en fem debilitat, sinó que en construïm la força, i que la força de l'Assemblea, aquesta imatge de la gent donar-se les mans a la Via Catalana o a la Meridiana, quan estem tots junts demanant i donant pas al que volem construir, que és la República Catalana, no ens preocupa si el del costat pensa exactament igual que jo mateix, sinó que el que sabem és que només arreplegant-nos gent amb sensibilitats i mirades diferents i procedències diferents, serem capaços de construir la Catalunya que volem, que és una Catalunya independent, integradora, cohesionada i, evidentment, amb una voluntat inequívoca, democràtica, de com construir aquest futur. Els partits pressionen l'ANC? Alguna vegada s'ha cedit a la pressió d'algun d'aquests partits? Jo crec que els partits intenten pressionar, és normal, els partits, com qualsevol entitat, vol preservar el seu espai i és indubtable que l'Assemblea, des del moment del seu naixement, ha estat una institució que ha pressionat i molt i ha condicionat i molt la política catalana. La gran mobilització de l'Assemblea l'any 2012 va obrir les portes a unes eleccions anticipades. L'Assemblea va posar-se com a objectiu assolir el 9 de novembre i els partits van haver d'entrar en la lògica de la consulta del 9 de novembre. Aquest últim any, l'Assemblea hem aconseguit, treballant molt i pressionant, dues fites molt importants. La convocatòria del 27 de setembre en clau plebiscitària, la configuració de dos espais electorals com Junts pel Sí i la CUP com la millor oferta per guanyar la majoria que vàrem obtenir el 27 de setembre, i l'Assemblea va treballar i molt i va apretar, i va ser un factor no únic, però sí que va contribuir a que no hi hagués una dissolució anticipada i que a l'últim minut, si se'm permet l'expressió, hi hagués govern. Per tant, com que l'Assemblea pressiona, i l'Assemblea ha pressionat aquest últim any, i jo ho he fet a la gent d'Esquerra Republicana, a la gent de Convergència i a la gent de la CUP, pressionem a tothom que hem de pressionar, i és normal que els partits també es vulguin defensar. Però l'Assemblea no ha cedit. Jo crec que l'Assemblea, per la seva pluralitat, té prous mecanismes d'autodefensa perquè tenim molt clar, i la gent que té carnet de partit també té molt clar, que la funció de l'Assemblea no és recollir les pressions dels partits, sinó precisament vertebrar un mecanisme plural ampli perquè puguem aconseguir el que crec que la majoria clara social d'aquest país vol, que és una unitat en l'essència, en la base, per guanyar democràticament el naixement d'un nou estat a Catalunya. Estem en precampanya per unes eleccions generals. Aquestes eleccions podrien canviar l'inquilí de la Moncloa, per tant, el govern a Madrid. Un pacte pel referèndum podria posar en risc el procés? No. Primer, crec que el debat sobre el referèndum a nosaltres no ens ha de fer por. Qui ha demanat les urnes sempre hem estat nosaltres. Nosaltres sabem que som una societat democràtica i que serem allò que majoritàriament vulguem ser. Per tant, a nosaltres les urnes no ens fan por. A qui li ha fet por han estat a les institucions espanyoles, a les majories que avui ens governen i a les oposicions que aspiren a governar. Per tant, jo veig poc probable, deixi'm dir també aquesta opinió, molt poc probable que a Madrid hi hagi una majoria que governi que estigui disposada a acceptar la consulta. Molt poc probable. Però si aquest moment arriba, s'ha de saber que aquí estarem oberts a posar les urnes, amb unes condicions molt clares, que això s'ha de fer en un termini de temps molt concret, no ens podem esperar al 2022, això hauria de ser el 2017. Dos, una pregunta inequívoca, volem que Catalunya esdevingui un nou estat, sí o no? Que hi hagi una acceptació de que el resultat sigui vinculant i que hi hagi uns observadors internacionals. Per tant, no hem de tenir por a la consulta, però hem de saber que amb molt poca probabilitat a l'estat espanyol hi haurà una majoria que ens accepti la consulta. Per tant, nosaltres el que probablement tenim per primera vegada, i quan parlo de nosaltres parlo de les institucions del país i també de la societat civil, són tots els instruments per anar acabant aquest procés que ha fet la feina que tocava. I, per tant, el Parlament de Catalunya i el govern i les entitats sobiranistes haurem de decidir quan pertoqui, en quin moment i de quina manera anem a tancar el procés. Pot ser amb unes eleccions constituents, com el full de ruta de Junts pel Sí ho planteja, pot ser ja amb el referèndum constituent, podria ser amb el referèndum unilateral, és a dir, escolti'm, doncs ara anem a fer la consulta, anem a fer el referèndum definitiu, si l'estat espanyol l'accepta bé i si no també. De fet, tenim una majoria al Parlament per donar recorregut a tot això. Mai en la història recent de Catalunya havíem tingut tots els instruments al nostre abast. Farem
i serem allò que vulguem, com a les institucions i la societat, ser i fer. Per tant, podem estar tranquils en aquest sentit. Si no ens en sortim és perquè nosaltres no volem sortir-nos-en. Tenim, repeteixo, tots els instruments i crec que això ens ha de donar molta tranquil·litat. Tots els instruments i una necessitat d'unitat entre les diferents forces. Avui hi ha una reunió, per exemple, a Esparreguera de la CUP, on es plantejaran el suport que estan donant Junts pel Sí. Hi ha uns pressupostos que s'han d'aprovar el mes de juliol i que necessiten el suport de la CUP per tirar endavant. Vostè veu aquesta unitat garantida? Crec que la unitat bàsica de com construir el camí cap a la independència hi és. Hi és amb la CUP, hi és amb Junts pel Sí, hi és a l'Assemblea, hi és a l'AMI, hi és a Òmnium. Per tant, el missatge de tranquil·litat crec que ens l'hem de dir. Després hi ha elements importants, molt importants. Uns pressupostos són determinants per tirar endavant la legislatura. Que no hi hagin pressupostos tampoc vol dir automàticament que la legislatura s'ha d'acabar. Finalment estem parlant d'un horitzó d'un any i mig, aquests famosos 18 mesos, que ara ja en són menys, no? Per tant, crec que hem de ser conscients de que com més unitat hi hagi millor, però tampoc anem a maximitzar la pluralitat i les diferències que hi ha com entrebancs reals. El que era indiscutible, i l'Assemblea va exigir clarament, és que necessitàvem un govern. El 27 de setembre el vam fer per tenir un govern. El govern necessita uns pressupostos, però si finalment les diferències que existeixen i són, a més democràticament, molt sanes i saludables, no permeten tenir uns pressupostos, tampoc hem de pensar que això ens fa caure tota l'aigua pel balcó. Hi ha mecanismes per poder seguir treballant, no són els desitjables probablement, la pròrroga de pressupostos incapacita a fer noves polítiques, a fer els plans de xoc, certament, però tampoc ens enganyem. En aquests moments, l'estat espanyol, amb el càstig que ens gestiona cada dia retallant lleis aprovades, portant al Tribunal Constitucional decrets i actuacions del govern de Catalunya i amb la sanció econòmica que permanentment fa, tampoc ens permet pensar que uns nous pressupostos ho resoldran absolutament tot. Per tant, estaria bé que es resolgués amb la màxima unitat, sobretot amb el mínim soroll, però la fita molt clara és com anem tancant el procés i jo crec que en aquest sentit podem tenir la tranquil·litat de que la proa està molt ben orientada, el treball tant al govern com al Parlament ens consta que s'està fent i que per tant hem de preveure que el curs vinent i la tardor probablement del 2017 seran els moments determinants on podrem veure el fruit de tota aquesta gran mobilització cívica i democràtica del nostre país. La capacitat de mobilització de l'ANC es manté intacta o necessita algun cop de mà, com per exemple la delegació del govern de Madrid a l'hora de prohibir les estelades? Home, si se'm permet la ironia, quan aquí a vegades dubtem, sempre tenim l'ajuda inestimable del govern i de les institucions de l'Estat. És evident que la indignació que provoca mesures com la que va aprovar la sotsdelegada del govern a Madrid fa pocs dies evidencia que difícilment amb aquestes institucions podem trobar una sortida raonable al conflicte polític que des de Catalunya hem plantejat. I això ens anima a mantenir la claredat i a treballar. Crec que és molt evident que la decisió de Madrid no només ataca el procés sobiranista, sinó que és un atac amb tota llei a la llibertat d'expressió i els elements democràtics bàsics en tota societat. I, per tant, qui prohibeix l'expressió del que ells poden considerar la dissidència, el que està prohibint és la llibertat i la democràcia. I, per tant, crec que amb els seus fets evidencien les seves pors, els seus fantasmes, i crec que això a nosaltres, no diré que ens afavoreix, però ens dona oportunitats que no hauríem de saber desaprofitar. De la mateixa manera que quan el Tribunal Constitucional admet a tràmit determinats recursos per suspendre lleis o decrets que reforcen drets dels ciutadans, l'estat espanyol està enviant un missatge molt clar que aquí aprofitarem, i el proper diumenge, dia 29, hi ha una mobilització important a Barcelona amb els sindicats, les entitats sobiranistes, comissions, UGT, l'Assemblea, Òmnium, les associacions de veïns, per defensar els drets socials que el Tribunal Constitucional ha retallat acceptant el recurs del govern espanyol. Són oportunitats que tant de bo no es produïssin, perquè donarien una maduresa política que avui a l'estat espanyol jo no la sé observar, però que evidentment nosaltres hem de saber aprofitar per seguir fent majoria social i demostrant que aquest país,
si tingués ja plenament reconeguda la seva sobirania, i això depèn de nosaltres, probablement tindria molts més instruments per poder treballar per una millor societat, una més gran qualitat de vida, una menor exclusió social, una lluita més eficaç contra la pobresa. I aquests són els elements que crec que hem d'estar permanentment com un mantra repetint, perquè l'Estat no cedeix amb les seves obsessions. I sense aquesta ajuda de Madrid, l'ANC té capacitat encara per mobilitzar la gent? Ho demostrarà, per exemple, el pròxim 11 de setembre? Ho demostrarà el proper 11 de setembre. L'Assemblea ha estat i és el vehicle de gran mobilització, juntament amb Òmnium Cultural i l'AMI, de la societat catalana. El proper 11 de setembre tornarem a estar al carrer. El proper 11 de setembre la gent tornarà a expressar de manera molt majoritària que vol construir aquest país en llibertat i en respecte i en democràcia. I el proper 11 de setembre tindrem un format de mobilització repartit en el territori, amb 5 grans mobilitzacions, que a les properes setmanes ja les concretarem, com hem fet altres anys. Per tant, l'11 de setembre tothom, qui ens estigui escoltant, ha de saber que els hi demanarem tornar a sortir al carrer. No tem que hi hagi una mica de cansament per aquesta demanda reiterada? És normal que la gent digui tinc ganes de deixar de manifestar-me. Nosaltres, els que estem en aquests moments al capdavant de l'Assemblea, seríem els primers que desitjaríem haver ja acabat la feina. Però també sabem que no hem fet tot aquest recorregut per dir un altre any no sortiré. Nosaltres sabem que hi ha gent que diu va, una altra vegada acabem-ho ja. Som els primers que ho volem acabar. Però mentre no s'acabi hem d'estar al carrer, no? I finalment no és tan important si som 1,5 milions, si som 1 milió, si som 800.000 persones al carrer. El que és molt important és que aquesta expressió majoritària existeixi, es visibilitzi i continuem capitalitzant les grans mobilitzacions del país. No hi ha cap altre esdeveniment, cap altre moviment, cap altre conflicte polític que Europa en els darrers 50 anys hagi mobilitzat tanta gent i tantes voluntats com el procés cap a la independència de Catalunya. Per tant, l'11 de setembre estem convençuts, tornarem a fer una de les grans mobilitzacions en la història de Catalunya. I ho farem. No anem a competir amb nosaltres mateixos, no anem a veure si som més o menys que la Meridiana, que la Via Catalana. Anem a demostrar que continuem sent el gran espai de mobilització, no l'Assemblea, sinó la lluita democràtica per construir una república catalana, i que per 5è any consecutiu marquem una fita històrica que ens servirà també per mostrar al món que continuem estant on estàvem i que a més tenim un Parlament i un govern que haurà de culminar de manera immediata aquest procés. Aquest cap de setmana l'ANC ha estat notícia, també ho ha estat Convergència Democràtica de Catalunya i la seva decisió de crear un nou partit. Això afavoreix o no té cap incidència en el procés? Segur que té incidència en el procés. Esquerra Republicana, la CUP i Convergència són els partits determinants en el procés. Per tant, el que succeeixi cada una d'aquestes formacions, poc o molt, influencien el procés. Per tant, el que cal desitjar, en aquest cas toca Convergència, però diria el mateix a les altres formacions, és que el que facin, ho facin ràpid, ho facin bé i ho facin amb la voluntat de sortir reforçats, perquè en aquest procés ens necessitem tots. Ens necessitem els espais que estan ubicats a l'esquerra alternativa anticapitalista, ens necessitem els que estan ubicats a l'espai de centre-dret i centre-esquerra i els que estan a l'espai de l'esquerra. No podem prescindir de ningú i és indubtable que Convergència és un actor molt important i en la forma que sigui i en l'espai que acabi configurant-se seguirà probablement representant una majoria important de la població del país, de la qual la necessitem, aquestes persones vinculades en el procés. Aquest procés és transversal i cap tothom. Abans ho deia, a l'Assemblea, en el secretariat, tenim totes les sensibilitats personals expressades. Per tant, en l'art parlamentari és molt clar que necessitem absolutament a tothom. Ja m'agradaria també que la socialdemocràcia tradicional històrica també estigués a dintre i l'esquerra alternativa de Catalunya Sí que es pot, que la tenim clarament ubicada amb el dret a decidir, que fes el pas cap a la construcció de la república, com crec que acabarà passant els propers mesos. I a més estem sent testimonis aquest cap de setmana de tot el contrari pel que fa a les esquerres. Àustria, per exemple, un exemple, unes votacions avui que poden fer que la ultradreta torni a recuperar el poder en aquell país. Aquesta és una mala notícia. És una molt mala notícia. No és la primera, lamentablement. Crec que portem ja uns quants anys on veiem com les posicions antidemocràtiques, excloents, totalitàries, van guanyant posicions
en diverses institucions europees, ja siguin de la Unió Europea o de fora de la Unió Europea. És evident que la crisi i les contradiccions i les dificultats de com gestionar el futur estan provocant moltes dificultats al funcionament institucional i quan hi ha moments de crisi, el populisme sempre troba recorregut i dintre del populisme el més perillós indubtablement és l'extrema dreta, el feixisme i el totalitarisme. Crec que aquesta és una amenaça que la tenim al cor d'Europa, en aquest cas en les eleccions que aviat es viuran a Àustria, però també la tenim a tocar i la fortalesa democràtica i d'aquest moviment que Catalunya està fent, una de les grans virtuts, és la seva adhesió irrenunciable a la democràcia, la seva voluntat de ser des de la nostra pròpia voluntat com a país, però a la vegada també la nostra solidaritat amb tota aquella gent o aquelles societats que estan patint. I vull posar aquí un tema que no és irrellevant en el cas d'Àustria, que és el fenomen dels refugiats, el drama humanitari que s'està vivint a Europa, la vergonya que estem patint, i on crec que Catalunya hauria de fer encara alguna cosa més, no només la carta que el president Puigdemont va fer arribar a les institucions europees, sinó hauríem de demostrar la nostra ferma decisió de que volem ser un estat, però volem ser-ho per oferir-nos de manera solidària a tota aquella gent que pateix. Aquesta és la història de Catalunya, un país d'acollida, un país que ha estat acollit quan ha tingut problemes. Recordem tots els nostres exiliats que van deixar el país i van trobar acollida fonamentalment a Uruguai o a Mèxic o en d'altres indrets, o a la mateixa França, però també un país que precisament per això, perquè tenim memòria històrica, volem ser un país solidari amb tothom qui pateix i amb totes les causes que busquen la llibertat i la democràcia. Veurà el partit de la final de la Copa del Rei? El veuré. I qui guanyarà? El Barça 3-1. 3-1. 3-1, és la ironia. Aquest dematí m'ho han demanat, he donat aquest resultat. L'important és guanyar. La paradoxa és que juguem a casa, per tant, el 3-1 és favorable al Barça i espero que, en qualsevol cas, avui al vespre sigui una festa esportiva, però també una festa des dels seguidors del Barça que aniran al Vicente Calderón per deixar ben clar quina és la voluntat democràtica del nostre país amb les estelades i amb les expressions que es consideri oportú perquè ningú tingui dubtes que estem on estàvem i que no ens amaguem i que ho farem segur de manera molt cívica, però de manera molt clara. Jordi Sánchez, gràcies per ser a l'entrevista del 324 i felicitats per la presidència, la reelecció al capdavant de l'ANC. Gràcies a vosaltres. Que tingui un bon dia. Gràcies.